agraït d'estar convidat aquí al Congrés i sobretot moltes felicitats a tots aquells que heu estat escollit per les diferents candidatures i especialment a la Comissió Executiva de la Unió i al secretari general que tenen el repte de posar-se davant d'un període que jo intentaré ara contextualitzar en un moment de manera molt ràpida per intentar definir quines són la feina que tenim com a sindicat per enfrontar una situació que, com comprendreu, és probablement de les més complexes que hem viscut i hem conegut les nostres generacions en vida. Per tant, ara intentaré referir-me a una cosa, però clar, també advertir-vos que no patiu, estem a la recta final perquè he vist l'escaleta, estem a la recta final d'aquest procés congressual i també dir-vos que això només pot anar pitjor, perquè després de veure aquí els lligams entre la cultura, el treball, la salut i la vida, doncs no pot haver-hi una manera pitjor d'entrepitjar-lo que sortir ara a parlar dos i canviar el bon rotllo i aquesta situació. Jo només fer una atenció en aquestes actuacions una cosa, que estigui la cultura present sempre en els nostres processos solemnes deliberatiu de l'organització és fer una reivindicació clara a un sector que, juntant-se amb el conjunt de la classe obrera, ha de construir una societat crítica per construir espais de democràcia arrelats a la realitat, a la igualtat i a la construcció col·lectiva d'una societat diferent, més justa, igualitària, que hem de construir entre totes i tots. Sense cultura el treball no s'obrirà camí, els treballadors i les treballadores no s'obriran camí per poder construir aquesta societat de justícia. Dir-vos també que jo quan veig el Mamadou en les diferents intervencions que he pogut coincidir amb ell en diferents actes, l'altre dia ho deia també al Congrés de la Federació d'Indústria, comparteixo amb vosaltres un sentiment. No sé que això de ser sindicalista, quan estem tots juntes i sortim d'una lluita o estem mobilitzant-nos, doncs és una cosa de goig, estem bé i ens sentim forts i fortes i tirem. Però tenim moltes nits i moltes tardes negres que estem dubtant si la nostra vocació, la nostra condició, el nostre sacrifici val la pena, té sentit, i si realment la societat ho entén, quan ens hi donen per tots costats per foc amic i per foc enemic, per intentar qüestionar la funció sindical de les persones que s'hi posem davant, per intentar construir una cosa col·lectiva, que només és això, és construir un espai col·lectiu de reivindicació per millorar les condicions de vida de la gent. Clar, t'entren aquestes nits de dubtes, si val la pena o no val la pena, doncs jo no sé vosaltres. Però jo el que expressa aquí Mamadou, que és l'acció del sindicat, de l'expressió perfecta, de com s'entén la utilitat d'una organització per treure de la misèria, de l'esclavitud del segle XXI a milers de persones, com ha estat tota la campanya del sector carni, que ha portat als drets bàsics a milers de gent que estaven patint les condicions de misèria, hòstia, jo me dic, val la pena, i tant que val la pena, companys i companyes, i tant que val la pena. Avui tenim una nodrida representació a l'entorn que s'envolta en la nostra activitat diària, sobretot en el nostre caràcter sociopolític de la nostra funció sindical. Jo vull agrair a totes les autoritats que ens acompanyen avui que hi siguin, però jo crec que és una mostra important de la referencialitat que té aquesta organització. Però vull dir-vos també que és una referencialitat que no és regalada, és una referencialitat que mostra el compromís de la referència de l'organització com la primera força sindical perquè ens vota la gent, la primera, fonamental, som la primera organització perquè ningú ens posa una medalla, no ha estat una acreditació universitària, està fruit de l'exercici de la democràcia a cada centre de treball que ens hi voten per ser l'organització de referència de més de mig milió de treballadors i treballadores que ens han votat a les nostres candidatures, que es diu aviat, dels que tenen dret a votar, que no arriba a la meitat, que no arriben a la meitat, i que es donen la representativitat majoritària molt àmplia per sobre de qualsevol altra organització sindical en condicions d'unitat d'acció amb la UGT, l'altra força germana amb nosaltres. Però és de dir-vos, nosaltres una llargada una mica més, ara que estem aquí gent de dins i gent de fora, els hi traiem un sotrac important de diferència, que som la primera força, una falca publicitària que fa falta fer.
Però per què som referència? Som referència per al que vull reconèixer d'aquesta organització, al conjunt de la gent que formeu part d'aquest territori. Sou referència perquè sou capaços de desenvolupar un procés deliberatiu col·lectiu en el nostre congrés, com hem fet des del mes de desembre, enmig d'una pandèmia, adaptant-nos a les dificultats que s'hi suposava tenir que renovar la proposta del sindicat. I per què ens hem encapsicat de fer aquest procés congressual? Doncs per una cosa molt senzilla, perquè si volem ser referència, com som, del conjunt de la classe treballadora catalana, hem de renovar la proposta del sindicat quan més falta li fa a la gent que és ara que pateix una crisi de cavall damunt de la taula. I per què som nosaltres en què hem de renovar la proposta? Perquè tenim la capacitat de tenir les millors eines de fer la lectura correcta de la diagnosi estructural, social i econòmica que li passa al nostre país, perquè tenim el peus a cada centre de treball, a cada empresa, a cada territori, a cada poble, a cada barri, per poder desenvolupar conjuntament amb tota la gent, milers que representem, la lectura contínua i conjunta que tenim per poder desenvolupar la proposta de solució. I no seríem la referència del sindicat si no aprofitéssim un procés congressual perquè de manera col·lectiva i deliberativa dir-vos heu juntat a més de 2.000 persones en aquest procés, aquests territoris, en més de 100 processos com aquest que ha acabat i que conclou amb el dia d'avui, per poder dir-li a la societat que tenim una proposta renovada que surt de la lectura col·lectiva que fem els milers de sindicalistes que tenim representació a les empreses per donar el millor de nosaltres quan més falta li fa a la gent. I és per això que som la primera força sindical d'aquest país, companys i companyes. Perquè sabem fer més d'una cosa alhora. L'anterior congrés no només teníem un congrés, vam fer una vaga. I ara tenim una pandèmia, un congrés i encetarem un procés de mobilitzacions. Perquè sabem fer més d'una cosa a la vegada. Perquè a la gent li fa falta que el sindicat teixi la resposta per donar-li les solucions que s'estan esperant. Perquè la gent està ofegada en la foscor d'una crisi que no tenien coneixement i que està afectant a milers i milers de persones. I aquesta foscor necessita un raig de llum. I vosaltres, homes i dones de comissions obreres, teniu les eines per poder construir aquest pont cap a l'esperança que li doni aquest raig de llum d'esperança a la ciutadania d'aquest país. Perquè ara no farem balanç, hem tingut un mandat molt, molt complicat. Una part de l'expressió de la complicació d'aquest mandat s'ha expressat avui en el debat de la pluralitat de la nostra organització i que hem patit com a poble, com a país, com a sindicat, com a món del treball. Ho hem patit perquè estava al costat d'una crisi que estaven recuperant econòmicament però que no se traslladava als drets de la gent quan abans d'entrar la pandèmia i que a més hem tingut el sotrac que ha significat l'entrada de la pandèmia en les nostres vides, que les ha canviat i de quina manera. Clar, aquest mandat ha estat molt complicat, però el que ve, ho sento, companys i companyes, no serà més senzill. Els propers anys que teniu per davant, aquells que estàu escollit per posar-vos al front de la proposta del sindicat, tindrem un context molt complex, perquè l'estructura social del nostre país està en termes similars al de la postguerra del segle passat. L'any passat hem perdut més de 200.000 llocs de treball. Tenim actualment més de 500.000 de persones que volen treballar i no poden treballar. Dels que treballem, tenim 400.000 persones que, malgrat que tenen un treball i un salari, estan sota el llindar de la pobresa. Són treballadors i treballadores pobres. Tenim un de cada 4 catalans i catalanes en risc de pobresa. Es diu aviat, més de 1,5 milions de persones que viuen al voltant nostre que estan sota el risc de la pobresa. 215.000 persones d'elles viuen en llars que no tenen cap ingrés, malgrat que tenim una renda garantida de ciutadania i un ingrés mínim vital que s'està mostrant insuficient per poder donar-li resposta al conjunt de la gent que necessita sortir de la pobresa per no patir l'exclusió crònica social del nostre moment. És aquesta la realitat. No podrà ser fàcil. Recuperar aquesta situació no és fàcil. I com deia, necessita el millor de nosaltres, de les dones i dels homes de comissions obreres. I encara que posem el millor de nosaltres, no serà suficient, perquè necessitem teixir les aliances de la resta de la societat civil, perquè la crisi és de cavall. I per sortir d'aquesta situació, si no volem deixar ningú enrere,
necessitarem teixir les aliances i hem de fer una crida al nostre voltant, al territori, al conjunt del país, de que la societat civil estructurada, les diferents entitats que defensen espais d'intervenció col·lectiva de la ciutadania per poder estructurar una societat de drets, hem de fer-lo plegats i plegades. Hem de ser el contrapoder real dels que tenen la possibilitat d'aprofitar la crisi per tornar a plegar beneficis i recursos en mans d'un pocs. Hem de canviar l'ordre de les coses. Però ens hi fa falta no només estructurar l'aliança social, ens hi fa falta que aquells, que aquelles que tenen la responsabilitat de representar els interessos generals compleixin la seva funció principal, que avui dia no és un altre que posar les persones al centre i treure-les de la situació de crisi que tenim i estem vivint i patint amb aquestes dades que us estic dient. Però malauradament, companys i companyes, a dia d'avui no tenim els que representen els interessos generals amb les persones al centre. Estan encreuats en jocs d'escaig per intentar resoldre el criteri hegemònic de representativitat aquí, a les terres catalanes i fora d'aquí, al conjunt de l'Estat. I no podem pensar que ara, que estem enmig d'una pandèmia, veient que darrere d'un procés de vacunació que s'ensenya les portes de sortida d'aquesta crisi, tinguem a les nostres institucions aturades o enredades en processos de jocs de saló polític que li donen l'esquena a les necessitats que té la ciutadania per sortir de la pobresa i de la misèria. No podem acceptar que portem més d'allà, des del 14 de febrer, més de 2 mesos, sense tenir la lectura de la resposta de les eleccions autonòmiques, sense conformar un govern de la Generalitat a Catalunya. Perquè mentre estan discutint d'això, no estem discutint de com prorroguem el paquet de mesures d'ajut del segon trimestre que teníem pactat en el diàleg social per donar-li 700 milions d'euros a empreses que defensaven l'ocupació, a treballadors i treballadores autònomes o treballadors en ERTOs que havien caigut el seu poder adquisitiu. Perquè mentre estan jugant a intentar resoldre l'hegemonia representativa, li hem de donar respostes a gent que comença a perdre els seus llocs de treball de manera estructural. Perquè què li han dit els nostres governants, els companys i les companyes de Vox? Què li diran els nostres governants, els companys i la companya del BBVA, en el que una part important hauria de dir-li el govern de la Generalitat de Catalunya? O no ens recordem com se va conformar l'actual estructura de BBVA? Quan nosaltres en els nostres calés vam netejar la situació de crisi de l'activitat financera en el moment de la crisi del 2008, vam privatitzar tota la banca, carregant-se tota la xarxa de caixes d'estalvis amb el nostre país amb participació pública, i ara, després d'haver injectat-los més de 40.000 milions, ens hi fan fora tancant el 40% de les oficines, provocant una bretxa financera en el territori, en la gent gran, en la gent que ha de complir una funció, que ha de rebre una funció pública i social del sistema financer del nostre país. Per què volem una banca si no compleix la seva funció? Si el crèdit que ha de facilitar només te li dona si vas avalat per l'ICO de l'Estat? Si els nostres estalvis avui no tenen rendiment perquè els interessos estan per sota de zero? Si no som capaços de poder desenvolupar una gestió financera perquè ens han tancat les oficines? Per què volem una banca si no compleix la funció social? Què ha de dir els nostres governants quan estan trencant un dret de ciutadania d'accedir al sector financer, deixant a milers i milers de persones al carrer, echant-los i tirant-los després d'haver pagat a nosaltres la capacitat de netejar els seus comptes? Doncs no els esperem, perquè estan en un altre. Igual que Espanya. Espanya també està en un altre, perquè en lloc de posar-se a batallar realment la sortida de la crisi, donant-li recorregut a l'agenda social que tenien pactades els partits que fan la majoria del govern, pactada amb l'acord dels pressupostos amb la majoria congressual, i en lloc de donar-li recorregut, intenten trobar geometries variables per intentar endreçar la centralitat de la política en un Congrés dels Diputats i Diputades que és el més atomitzat de la nostra història, jugant a mocions de censures fallides que han esclatat a la cara dels promotors i han provocat la reacció de la dreta
més bel·ligerant que tenim a la història de la nostra democràcia, convocant unes noves eleccions a Madrid i canviant l'ordre de les coses i les prioritats que fins i tot ha suposat una remodelació del govern de la sortida del vicepresident Pablo Iglesias cap a les candidatures de les eleccions a Madrid. Tornem una altra vegada que la prioritat és un cicle electoral continu pervers en què no ens deixen sortir per tractar les polítiques amb estratègia. I estem en el mig d'aquesta crisi. Ens hi fan falta. Les institucions i la política ens hi fan falta. L'esquerra ens hi fa falta. Per què hem d'acceptar que ara amb el nou cicle polític, l'ordre dels diàlegs i negociacions que han de donar sortida als embats territorials que tenim i que estan empantanant la política en el conjunt del país i sobretot aquí a Catalunya, o fins i tot el més important, l'agenda del diàleg social que ja teníem acordada per començar a derogar els aspectes massius de la reforma laboral que tornaven en l'equilibri en el treball i que ens ajudaven a acompanyar aquesta reactivació econòmica amb una recuperació de drets, ara intenten plantejar-nos la del tocomocho, que és intentar fer un plantejament d'una reforma integral de l'Estatut dels Treballadors. Haveu vist alguna vegada a la nostra democràcia una reforma integral de l'Estatut dels Treballadors? No ens deixarem portar per aquest camí de l'enredo. I és per això que fem un congrés, renovem la proposta i ens mobilitzem. Perquè ens hem de mobilitzar per canviar l'agenda de l'enredo polític que en aquest país s'ha immers avui dia les nostres institucions paralitzant l'acció efectiva de donar-nos respostes. Respostes per la gent que ha perdut el treball i se desindustrialitza el país. Resposta per reformar el sector financer. Resposta per recuperar el sector del turisme i l'hostaleria. Respostes que li donin recorregut al canvi de model productiu, del canvi paradigmàtic que ha significat les polítiques de la Unió Europea en aquesta crisi amb la major injecció de diners públics que hem conegut a la nostra història de la Comissió Europea. Respostes que han de ser concertades política i socialment. Per això jo plantejo una forta aliança social i un embat a la concertació als nostres governants per col·locar les persones al centre i mobilitzant-los per intentar dir-los que no acceptarem el canvi d'agenda i que aquesta crisi no tornarem a pagar-la amb els costos i les despeses de la classe treballadora d'aquest país. Per això dissabte, el 1 de maig ha de ser un èxit, perquè el 1 de maig hem de reivindicar dues coses molt clares als carrers. Primer, que tornem als carrers després del darrer 1 de maig. I tornem al carrer després d'haver demostrat que el sindicalisme és una altra tasca essencial per sostenir el treball i la vida. I si no hagués estat per al sindicalisme, en el mes de març de l'any passat, milers d'empresaris i milers de treballadors i treballadores no sabien per on caminar i veníem a les portes a preguntar què havíem de fer per intentar donar-li recorregut a una caiguda total de l'activitat amb el nostre país, amb el confinament. Hem estat essencials perquè hem estat, com deien els companys i companyes que venien aquí a davant meu, parlant i intentant donar-li recorregut i assessorament a tots els treballadors i les treballadores que havien de jugar-se la vida i la seva salut per poder abastir de béns primers i bàsics a la ciutadania o que havia de cuidar la salut de les persones que emmalaltien o morien fruit d'aquesta pandèmia. El treball és essencial, sí. Aquells que vaticinen que en el futur, amb la digitalització, la intel·ligència artificial, el treball desapareixerà, aquesta pandèmia els ha posat al seu lloc. Sense treball no hi ha vida, sense vida no n'hi ha treball. I per tant, nosaltres som la part essencial de l'organització d'aquest treball que hem de dignificar, que hem de donar-li el just valor social i que hem de portar-lo als conceptes de les forces del treball digne per construir una societat diferent, una vida millor. I en aquest sentit, companys i companyes, és el que hem d'exigir a la nova direcció d'aquesta organització. Li hem de desitjar encerts, però li hem d'exigir treball, molt treball, a vosaltres, perquè sou referència de la classe treballadora, perquè sou essencials per sostenir el treball, perquè sabem que amb el treball podem donar-li continuïtat i sortida a la crisi de salut i de vida que tenim avui dia, perquè sou el punt de referència per la construcció d'aquest pont d'esperança que vegi el raig de llum de sortida de la foscor de la majoria de la societat,
perquè vosaltres sabeu que podeu construir aquest pont d'esperança, perquè aquest pont es construeix pedra a pedra, com sabem fer les coses nosaltres, que som de pedra picada, i nosaltres, les pedres que posem per la construcció surten de les nostres lluites, sí, hi ha grans lluites, perquè són un sindicat de masses que portem a la gent al carrer com el 1er de maig i tindrem les grans lluites, però de lluites petites, de les de cada dia, de la quotidianitat, de aquelles que feu cada dona i cada home quan aixequeu cada matí, aneu al vostre centre de treball només a intentar millorar la vida dels vostres companys i companyes. Així es construeix aquest pont d'esperança, amb la lluita de gent honrada, honesta, valenta, compromesa, militant, la gent, homes i dones de comissions obreres, que teniu tota l'orgull de pertinença a la primera organització social del país. Visca la vostra lluita i visca les comissions obreres!